Hola, estudiosos del cubisme. La construcció del llenguatge cubista, que va tenir lloc a París entre 1906 i 1908, es basa sobretot en un llarg diàleg de 6 anys entre Braque i Picasso. Quan es van conèixer, Braque era, com a artista, molt més jove que Picasso, tot i que la diferència d'edat entre ells era només d'un any. Tradicionalment, s'ha vingut afirmant que va ser Apollinaire qui va acompanyar per primera vegada a Georges Braque a l'estudi de Picasso a finals del 1907. Probablement tots dos van haver de conèixer-se abans. La qualitat de periodista, crític d'art i administrador d'Apollinaire, així com les relacions d'amistat que mantenien molts artistes de París, li va facilitar introduir el jove Braque en l'àmbit d'un Picasso amb reputació de revolucionari. Va ser a finals de novembre o principis de desembre del 1907 quan el va acompanyar a l'estudi de l'artista que venia d'acabar les Senyoretes d'Avinyó i començava a pintar Tres dones. La reacció de Georges Braque davant les Senyoretes d'Avinyó va ser extraordinària. Segons Fernando Olivier, companya de Picasso en aquella època, Braque va comentar: «Sembla com si amb els seus quadres volgués causar-nos la mateixa sensació que si haguéssim d'empassar-nos cordes o veure querosè». Braque es va sentir desconcertat, però es va adonar que el quadre marcava un important nou punt de partida. L'obra de Braque, a partir d'aquest moment, reflecteix el coneixement i la comprensió profunda de l'obra més recent de Picasso. Aviat va sorgir entre ells una estreta amistat. En la primera fase de les seves relacions amb Picasso, Braque es va obrir a nous temes en el conjunt de la seva obra. Va pintar llavors un dels seus pocs nus femenins, el Gran Nu del 1908, que amb els seus 140 per 100 centímetres, comparable per tant al quadre de gran format de Picasso, Les Senyoretes d'Avinyó, és una de les seves obres de majors dimensions. En el nu de Braque hi trobem unes línies corporals femenines deformades i dotades de músculs sobredimensionats. La musculatura i la massa corporal es ressalten fins a l'extrem mitjançant poques i ben marcades línies a la zona de les natges i del panxell dret. Situat davant d'un drap, drapejat en angulosos plecs, el nu femení produeix una impressió de certa pesadesa. Tant la tela amb la qual la dona sembla voler ocultar-se al fons com el colorit dels marges que l'envolten, que va del vermell al groc passant per l'ocre, recorden a les banyistes de Cézanne i les Senyoretes d'Avinyó de Picasso. També Braque es va servir del color per a la conformació i representació dels clarobscurs. El cromatisme deixa ara d'estar vinculat realment al que és representat. Per a Picasso, el color exerceix una funció en el sentit que contribueix a representar el volum. Una primera idea del diàleg Braque-Picasso: romandre fidels a un objecte de manera que el tema del quadre fos sempre reconegut. L'observador sempre es troba amb un motiu que, encara que sembla independitzar-se en la seva configuració, és susceptible de ser expressat o nomenat verbalment. El 1907, Picasso i Braque havien estat vivint a prop l'un de l'altre durant algun temps a Montmartre i a partir del 1908 van començar a reunir-se diàriament per xerrar, a visitar galeries i museus i a examinar els seus respectius treballs. Picasso no havia exposat en els grans salons ni havia pres part en cap manifestació grupal i, després dels independents del 1909, Braque es va unir a ell en aquest particular aïllament artístic. Com a conseqüència de la seva estreta relació i d'un intens intercanvi d'idees, l'obra de Braque i Picasso presenta múltiples coincidències. Henry Kahnweiler, galerista dels dos pintors, assenyalava: «A l'hivern del 1908-1909, els dos amics van iniciar un treball comú i paral·lel, i en la seva obra capdalt, El camí cap al cubisme del 1920, Kahnweiler va escriure: "Aquests dos pintors van ser els grans fundadors del cubisme. En l'evolució del nou art, els mèrits de tots dos estan estretament entrellaçats i en molts casos és difícil diferenciar-los. El mèrit és dels dos,
Els dos són grans i admirables artistes, cadascun a la seva manera. Picasso i Braque es veien pràcticament tots els dies i intercanviaven opinions sobre qüestions artístiques. Picasso recordava: "Gairebé totes les tardes o bé anava jo a l'estudi de Braque o bé ell venia al meu. Senzillament, cada un de nosaltres havia de veure el que l'altre havia fet durant el dia." Les seves relacions estaven marcades per la confiança plena. Quan en els mesos d'estiu, sobretot, es trobaven generalment en llocs diferents fora de París, es comunicaven per carta. Pel setembre del 1912, Braque es lamentava en una carta a Kahnweiler: "La marxa de Picasso ha deixat un buit." També Picasso trobava a faltar el seu amic. Pel maig del 1912 escrivia a Braque: "Però et trobo a faltar. Què ha estat de les nostres passejades i sentiments? Sóc incapaç de desenvolupar per escrit les nostres converses sobre art." L'abril del 1913, Picasso enyorava les intenses discussions mantingudes amb el seu amic Braque quan escrivia: "És una pena que no tinguis telèfon a Ceret. Tan excel·lents converses sobre art." L'estreta relació entre tots dos pintors va donar lloc al fet que els temes escollits per als quadres fossin idèntics. A l'hivern del 1908-1909, Braque i Picasso van desenvolupar el motiu de la natura morta. No s'ha d'oblidar que fins llavors Braque s'havia ocupat preferentment de la representació de paisatges i que Picasso s'havia sentit vinculat a la figura humana. Quins problemes es van plantejar en un inici? El desenvolupament de la tècnica del facetat, gràcies a la qual van poder crear volums i fer tangible l'espai, va fer que els dos artistes comprenguessin que havien de decidir com utilitzar en el futur el color i la llum. Tots dos artistes van emprar una paleta limitada, si bé modulada, a base de tons verds, ocres i grisos, i van il·luminar diferents parts dels objectes des de diferents angles. És a dir, no van prestar atenció al color local i van imposar la seva voluntat pictòrica tant a la forma com a la llum. El facetat així obtingut va produir una complexa estructura de plans a diferents nivells i orientats en diferents direccions. A més del facetat, Braque va emprar una trama a base de petits plans que s'interpenetren per tal d'unir els objectes amb l'espai circumdant. Resultava essencial per als dos artistes poder diferenciar espacialment entre un pla i un altre. Si s'hagués fet mitjançant contrastos de forts colors, hauria alterat la subtil estructura espacial. Però tot i que recorreguessin a la llum, havien d'enfrontar-se al problema de la modificació del color i l'erosió de la forma, és a dir, a les violacions de la realitat. La solució va ser limitar la funció de la llum i reduir la seva paleta a una gamma neutra de grisos i ocres. Aquest Home amb clarinet va ser pintat per Picasso a la tardor del 1911, després d'haver passat l'estiu a Ceret al costat de Braque. Aquesta composició piramidal en ventall ens mostra un personatge portant un instrument musical del que només podem desxifrar els signes bàsics. L'armadura de la imatge està construïda amb el ritme d'unes quantes línies rectes i corbes i els colors, aplicats amb una tècnica neoimpressionista, es redueixen a una àmplia gamma d'ocres i grisos amb els quals aconsegueix sorprenents contrastos tonals i efectes pictòrics. Encara que Picasso sotmet el personatge a una descomposició formal extrema que ens porta a una lectura abstracta, manté la col·locació vertical de la figura com en el retrat convencional. Picasso va fer que els plans i formes s'obrissin els uns als altres per així poder penetrar en l'estructura interna de les coses. Després, a l'estendre l'estructura planar sobre tota la superfície de la tela, va poder relacionar millor que abans la figura o la natura morta amb el fons i l'espai circumdant. A la taula i a figura femenina, veiem com Braque se serveix dels mateixos mitjans, encara que sense portar tan lluny l'abstracció i els seus objectes resulten més llegibles. On es poden apreciar diferències entre Picasso i Braque? Hi ha una subtil diferència entre la pintura de Braque i la de Picasso al llarg d'aquests anys
ja que, mentre que Picasso sembla centrar-se en una figura o bodegó i els manté mig separats del plànol de fons, Braque pretenia aconseguir una imatge més suau, més integrada. Si en Picasso la vinculació dels objectes amb el seu entorn immediat comença a provocar distorsions formals que sovint condueixen a la multiplicitat de punts de vista de la perspectiva cubista, l'obra de Braque és la que més clara exemplifica la transició des del postimpressionisme francès al cubisme, a causa de la fonamental importància que l'obra de Cézanne va tenir en la seva invenció d'un nou tipus de pintura. Si Picasso va animar a Braque a portar els seus estudis de Cézanne a conclusions més radicals, també Braque va persuadir a Picasso perquè intentés aprofundir en alguns dels interrogants que plantejava l'art de Cézanne, qüestions com les conseqüències de la constant ruptura i subsegüent reafirmació a les que Cézanne sotmetia els contorns dels objectes o la manera en què vibren les superfícies dels seus llenços mentre que el mateix motiu roman estàtic monolític. Si no hagués estat per la seva relació amb Braque, Picasso s'hauria mantingut molt més al marge del panorama parisenc contemporani. Eren iguals els enfocaments que Braque i Picasso tenien del cubisme? En molts moments crítics, l'enfocament de Braque i Picasso va ser diferent i sovint va ser Braque qui va resoldre els problemes tècnics que es van presentar en el que esdevingué una reinvenció del vocabulari de la pintura. En comparar les obres que tots dos van fer a principis del 1910, es percep com n'era de molt més abstracta la visió de Braque en aquest moment. En l'obra de Braque del 1910 apareix una nova sensació de lluminositat que reforça el caràcter tàctil de l'espai. En anys anteriors, a mesura que la seva pintura evolucionava cap a una paleta més monocroma, els seus quadres s'havien anat submergint en una llum plomissa, sovint freda, fins als seus ocres i siena tendeixen al gris. Ara emana de les obres una poètica lluminositat platejada. En canvi, es percep un ús molt més descriptiu i realista de la llum per part de Picasso. Les llums i les ombres es juxtaposen d'una manera més tradicional a fi d'aconseguir una sensació de relleu i separar les formes del seu entorn. Al 1911, quan les seves relacions eren més estretes i les seves obres tan semblants que sovint no poden distingir-se, Picasso i Braque van passar junts els mesos d'estiu a Ceret, als Pirineus. A l'estiu del 1912 van estar una altra vegada junts a Ceret i a Sorgues, un poble proper a Avinyó, on Braque va llogar una casa i van visitar junts Marsella a la recerca de peces d'art tribal. Durant els breus períodes en què es separaven, mantenien correspondència. Més tard, en la tardor del 1912, Picasso es va mudar a Montparnasse i encara que en els anys següents van començar a evidenciar-se diferències en els seus treballs, tots dos van seguir mantenint les mateixes relacions amistoses. A l'època del trasllat de Picasso a la riba esquerra del Sena, aquest va acompanyar a Braque en un breu viatge a Le Havre i a principis de l'estiu de l'any següent, Braque va visitar Picasso a Ceret. A l'estiu del 1914, Braque va estar de nou a Sorgues, mentre Picasso alternava la seva estada entre Sorgues i Avinyó, on treballava en companyia de Degen. Quan es va declarar la guerra i Braque i Degen van tornar a París per incorporar-se als seus regiments, Picasso els va acompanyar a l'estació a Avinyó. Malgrat que l'esclat de la guerra, naturalment, va marcar la fi de la col·laboració de Picasso i Braque, la inaudita proximitat de les seves carreres en anys anteriors fa impossible diferenciar amb claredat les seves respectives contribucions a l'etapa de major vitalitat del desenvolupament del cubisme. Per què s'ha considerat a Picasso fundador i líder del moviment i a Braque com el seu seguidor quan van ser de Braque les primeres pintures cubistes? Les raons que se solen esgrimir sobre la primacia de Picasso són, en primer lloc, que abans del 1907 Braque era gairebé un desconegut, mentre que molta gent veia ja a Picasso i Matisse com els líders de la pintura d'avantguarda. En segon lloc, Picasso tenia una personalitat molt més poderosa i dinàmica que Braque, i aquesta personalitat havia impressionat fortament a crítics tan influents com Apollinaire,
Salmon i Bossell, amb els quals havia trobat amistat millor que Braque. En tercer lloc, i encara que cap dels dos pintors exposava públicament a París des del 1909, ja el 1914 s'havien celebrat exposicions individuals de Picasso a Anglaterra, Alemanya, Espanya i Amèrica, mentre que Braque va exposar a l'estranger més rarament i sempre en mostres col·lectives. En quart lloc, l'homatge a Picasso amb el qual Gris va fer la seva presentació al Saló dels Independents del 1912 va ser considerat gairebé com un tribut al líder del moviment. I finalment, el fet que Picasso va ser increïblement prolífic al llarg de tota la seva vida i que durant els anys cubistes va produir entre 3 i 4 vegades més obres que Braque. Picasso es va sentir estimulat per les obres de l'Estac que Braque va portar a París, en què aconseguia respondre de manera força original a les preguntes que s'havia plantejat sobre l'art de Cézanne. És probable que la solemnitat dels grans llenços de Picasso sigui en part un reflex de l'acostament de Braque a l'art de Cézanne. Els paisatges de la Rue des Bois tenen molt en comú amb les obres contemporànies de Braque. En tots dos casos es reinterpreta a Cézanne en un sentit més intel·lectual i conceptual. Tots dos pintors es prenen lleugeres llibertats amb la perspectiva convencional. En altres paraules, en els seus llenços ja no hi ha un punt de vista únic. Més encara, el pintor ni tan sols se serveix d'una única font de llum per modelar les formes. Tots dos han començat a aconseguir l'efecte de relleu mitjançant una juxtaposició arbitrària de llums i ombres, més que no pas mitjançant un ombrejat naturalista. Aquest tret aviat es palesaria en la pintura cubista. Igual que Braque, Picasso va restringir la seva paleta a l'ús de marrons, verds i grisos, encara que els seus verds són més brillants i tendeixen a predominar. I si ens sentim forçats a utilitzar el terme geomètric en referir-nos al treball de Braque, aquesta mateixa denominació s'aplica també a l'obra de Picasso. Les formes han estat radicalment simplificades. Troncs tubulars d'arbres, masses de fullatge fortament estilitzades i cases cúbiques. La interpretació de Picasso és més intensa i escultural que la de Braque. Les natures mortes que Picasso va realitzar durant l'hivern del 1908 al 9 i al començament de la primavera de 1909, per exemple, el seu Le Compotier, són més francament cézannianes que totes les seves obres anteriors. Les formes són més sòlides, més fermes i rotundes que les de les obres contemporànies de Braque. El mètode de Cézanne de construir les formes mitjançant una sèrie de trames paral·leles o petites pinzellades solapsades és reutilitzat per Picasso d'una manera severa. En els guaixos de principis del 1909, aquest mètode s'ha refinat i recorda les estries utilitzades en obres anteriors. En pintures de Braque com Natura morta en Fruiter, més o menys contemporània del Compotier, els objectes estan més facetats i la totalitat de la superfície es fragmenta en plans també angulars, però més subtilment modulats, a través dels quals la nostra vista es projecta cap enrere i cap endavant en un espai de limitada profunditat al llarg d'una sèrie d'entrants i sortints. En les obres de tots dos pintors es percep cada vegada millor l'ús d'un punt de vista variable. Veiem més elements del recipient i del peu del Compotier de Picasso, per exemple, del que ens permetria la visió normal si estiguéssim col·locats en una posició elevada. I la carbassa situada al seu darrere està pintada des d'una posició frontal, com si d'una silueta es tractés. La superfície de la taula s'inclina cap a nosaltres més encara que en una pintura de Cézanne. La figura humana sempre va jugar un paper molt més important en l'obra de Picasso que en la de Braque, i Picasso estava particularment interessat en les figures de l'obra de Cézanne, no només per les seves propietats formals estructurals, sinó pel complet abandó dels detalls, que de vegades arriba fins i tot a afectar els trets individuals de la cara. Un altre element comú entre Braque i Picasso. Hi ha en el cubisme molts elements aparentment contradictoris
i un dels més evidents és el fet que la seva pintura, malgrat el fort component intel·lectual i racional, mai va ser científica. El mètode de treball de tots dos artistes va ser, abans de res, bàsicament intuïtiu. Van abandonar la perspectiva tradicional, però no la van substituir per un nou sistema. Per contra, la llibertat de l'artista va arribar a ser absoluta. Era lliure per moure's al voltant del motiu triat i incorporar en la seva representació qualsevol dada obtinguda en el procés o adquirida en contactes o experiències anteriors. La memòria, per tant, jugava un paper cada vegada més gran i això va conduir, en un principi, a una gran simplificació formal. Però al mateix temps, l'artista se sentia obligat a proporcionar en cada pintura una multiplicitat d'informacions sobre les característiques formals del motiu, i això va fer que la seva tasca fos més complexa del que ho havia estat fins llavors. El cubisme no era producte de teories o doctrines pictòriques, sinó que la recerca de procediments per a expressar una nova concepció de la forma i l'espai va convertir el cubisme en una disciplina pictòrica particular. Cap al 1900, per tant, Picasso i Braque havien iniciat la primera fase del cubisme. La producció artística de tots dos pintors era el resultat d'una nova llibertat després de l'abandonament de tots els sistemes i teories científiques. Però, malgrat el seu treball en comú, començava a percebre's que existia una diferència d'enfocament fonamental. Si comparem els paisatges d'Horta de Picasso i els que Braque estava pintant per les mateixes dates, és a dir, a mitjan 1909 a la Roche-Guyon, apreciarem el fet que, tot i arribar a solucions molt semblants, les seves motivacions eren molt diferents. Les pintures de Braque mostren una continuació del complex tractament superficial i la fragmentació formal ja observats a l'Epoque. Les pinzellades s'han fet més petites i són més nombroses, i la perspectiva està distorsionada fins al punt que, de vegades, els edificis semblen estar formats per murs i teulades completament dissociats i fragmentaris. Els paisatges de Picasso són més penetrants i lineals, i s'insisteix deliberadament en la solidesa de les seves formes. Són menys atractius des del punt de vista pictòric i, tècnicament, menys precisos. Els de Braque són més suaus, els objectes i les formes tendeixen a fondre's i barrejar-se més, i gairebé es percep en ells una sensació atmosfèrica de vibració lluminosa. Segons Picasso, el cubisme és un art que té a veure, sobretot, amb les formes. Per contra, es diu que Braque va afirmar: el que més m'atreia i la principal preocupació del cubisme era la materialització d'aquest nou espai que percebia. Donat el seu interès per les propietats dels volums pictòrics, Picasso va aplicar més consistentment que Braque el recurs de combinar diferents vistes d'un objecte en una única imatge, una de les principals característiques del cubisme. Desitjava presentar en cada imatge la major quantitat possible d'informacions bàsiques sobre el motiu. Quan subdivideix i faceta les formes, ho fa en un intent de penetrar en la seva estructura interna. Sembla com si Picasso estigués buscant una veritat pictòrica definitiva, una representació absoluta de la realitat. Braque se sentia insatisfet amb la perspectiva tradicional per moltes de les mateixes raons que Picasso. En la mesura que és mecànica, aquesta perspectiva mai pot conduir a una completa possessió dels objectes, va afirmar. Però encara que volia donar una idea el més completa possible de la naturalesa dels seus motius, estava més interessat en les relacions que els objectes establien entre ells i amb l'entorn que en les propietats formals, esculturals, de cada objecte en concret. La perspectiva lineal científica permet una reconstrucció mental bastant precisa de les distàncies que separen els objectes. En una natura morta de Chardin o de Courbet, per exemple, es pot deduir quants centímetres hi ha entre un objecte i un altre situat darrere seu. Braque, per contra, volia pintar aquestes distàncies o espai fent-los tan reals i concrets per a l'espectador com els objectes mateixos. Per aconseguir-ho, calia aconseguir que l'espectador tingués la sensació d'haver caminat al voltant dels motius,
d'haver vist o sentit els espais existents entre ells. Per a Braque, la pintura cubista era una investigació en l'espai. Braque no pretén despullar les formes ni descobrir la seva essència, sinó crear un tipus completament nou d'espai pictòric. I fou probablement aquest desig de tocar l'espai el que va fer que comencés a abandonar la pintura de paisatge i es dediqués cada vegada més a les natures mortes, en les que la profunditat és naturalment menor i pot controlar-se amb més facilitat. Dos aiguaforts de principi de 1912, la Fox de Braque i la Natura morta amb ampolla de Picasso, podrien confondre l'especialista si no estiguessin signats. Per aconseguir una sensació de major espontaneïtat, tots dos artistes comencen a servir-se de petites pinzellades decoratives i accents cromàtics en els seus llenços més petits. En les obres de Picasso de principis del 1912, alguns objectes són discretament matisats i en moltes obres de Braque comencen a aplicar-se petites pinzellades ondulants amb vermells i verds clars. Tots dos pintors començaven a representar per aquestes dates estilitzades tires de cordill trenat gairebé il·lusionístiques. També utilitzaven freqüentment el format oval. Passem a comparar ara el cubisme de Braque i Picasso amb el de Gris. La primera i més evident diferència és que Gris mai va restringir el seu ús del color tant com ells. Algunes de les seves primeres pintures, com les vistes de París, presenten tonalitats platejades bastant tènues, però en altres, Gris se serveix d'una paleta formada per un únic color brillant barrejat amb blanc i negre per obtenir una gamma tonal completa. De vegades, introdueix també un segon o tercer color, però preserva l'efecte monocromàtic. Aquesta esquematització del color, que fins i tot es pot percebre en el retrat de Picasso, és acompanyada d'una corresponent evolució cap a un mètode compositiu més abstracte. En una sèrie de pintures, començades probablement a l'hivern del 1911-1912, entre les quals es troba un petit llenç, Natura morta amb recipient cilíndric, els motius són distorsionats com si unes línies de força es moguessin diagonalment al llarg del llenç i es posa l'accent en l'organització de la superfície pictòrica mitjançant formes clarament definides i acuradament equilibrades. La fusió del motiu amb el fons és més completa que en obres anteriors de Gris, però les formes segueixen sent modelades i són il·luminades per una única font de llum. Aquest és un altre tret distintiu del cubisme de Gris. Preocupat pel problema de la llum, durant molt de temps va seguir utilitzant-la d'una manera racional o naturalista en plasmar les formes, mentre que Picasso i Braque ja la utilitzaven arbitràriament el 1909. En moltes de les petites natures mortes d'aquest període, el fons presenta un tractament tan detallat i complex com els propis motius, fins al punt que sembla que aquests no tenen importància. Encara que resulten més llegibles que moltes de les natures mortes coetànies de Picasso i Braque, el desapassionat interès intel·lectual de Gris per solucionar problemes purament pictòrics converteix aquestes pintures en obres, en certa manera, més abstractes, fredes i formals. Al contrari que Picasso i Braque, Gris mai se serveix d'un conjunt de plans interpenetrants, parcialment transparents, per suggerir les formes. Aquestes sempre estan clarament definides. Pinta amb fermesa i modela amb solidesa els elements fonamentals de la cara i el tors. La carcassa lineal s'insereix en una imatge sòlida, curosament pintada. Els contorns i trets dels motius suggereixen la pròpia carcassa, sotmesa a una sèrie d'ajustos i modificacions abans que la pintura arribi a la seva aparença definitiva. Aquestes pintures de Gris il·lustren la que possiblement és la diferència fonamental entre el seu cubisme i el de Picasso i Braque. En les obres d'aquests últims, fa l'efecte que el pintor s'ha mogut al voltant dels motius, pintant-los des d'un punt de vista variable. Per contra, Gris dissecciona el motiu, examina cadascuna de les seves parts des d'un punt de vista diferent però únic
i reconstrueix la imatge global a partir d'aquestes diferents seccions. El resultat en les obres dels tres pintors és una síntesi òptica altament informativa. Però Gris està encara adaptant i reelaborant la perspectiva científica, mitjançant la fusió en una única imatge d'una sèrie de punts de vista diferents però conseqüents, a fi d'aconseguir precisament aquells efectes pels quals Picasso i Braque l'havien abandonat. Abans de la invenció del papier colé, Picasso i Braque van estar plantejant-se durant algun temps com reintroduir el color en les seves pintures. Les pinzellades de colors primaris en les figures del costat dret de la Demoiselle van servir per a produir certa sensació de pes i volum, però aviat va abandonar el seu procediment pictòric empíric per un enfocament més conceptual i racional, i el color es va convertir clarament en un element molt secundari, en alguna cosa del que gairebé es podia prescindir. En els paisatges de l'Henri de Bois i la Roche-Guyon, Picasso i Braque van restringir la seva paleta a tonalitats marrons i grisos combinades amb un altre color, el verd, a fi de controlar millor les relacions formals i espacials que perseguien. Aviat van suprimir també els verds clars i cap a mitjan del 1910 el cubisme va entrar en el que podríem anomenar el seu període monocrom. En altres paraules, la disciplina que implicava la creació d'un estil que estava trastocant els conceptes tradicionals de forma i espai va forçar a tots dos pintors a rebutjar els aspectes més sensuals i plaents de la pintura. Cap a finals del 1911 comencen a aparèixer en l'obra d'ambdós pintors petits tocs de color que amb un evident valor decoratiu no interfereixen en els efectes espacials i formals ni alteren bàsicament la sobrietat general de les pintures. Durant la primera meitat del 1912, aquestes petites àrees de color es fan més evidents i comencen a adquirir major importància. Els comentaris de Braque sobre el color en la pintura cubista indiquen que els pintors desitjaven utilitzar-lo d'una manera directa, dissociant-lo de les modificacions imposades per les variacions de llum i el modelatge. Volien trobar una forma constructiva, simple i directa d'utilitzar el color. És a dir, sentien que aquest podia existir com una entitat pictòrica independent que produís sensacions espacials i formals però que no estigués condicionat pels efectes d'il·luminació ambiental i la perspectiva aèria o pel clarobscur. Es considera la invenció del papier colé com un experiment per resoldre el problema de reintroduir el color en la pintura cubista. Existeix també una diferència fonamental entre els dos pintors en l'ús del color. Aquesta diferència pot apreciar-se en comparar el violí i guitarra amb una obra més o menys contemporània de Braque, Violon et Vert, formalment similar. Cadascun dels plans o formes de color que integren la massa central de la pintura de Picasso semblen pertànyer, en certa manera, als objectes pintats. Si es mogués alguna d'aquestes àrees, els objectes començarien a desintegrar-se. A la pintura de Braque, però, podem relacionar la gran forma irregular de color marró situada al centre de la composició amb el violí, però no resulta inseparable d'ell i fins i tot gairebé sembla traspassar-lo. En realitat, el violí i la copa han estat pintats o dibuixats sobre la composició de formes planes de colors de manera similar a com els objectes eren dibuixats sobre els fragments de paper en els papier colé, i les seves formes existeixen independentment, tot i que, com en tants papier colé, el color determini una posterior interacció entre els objectes i les formes subjacents. Picasso, per contra, converteix el color en part integrant de la forma. Per a Braque, és una entitat autònoma que planteja relacions especials molt complexes en sobreposar una temàtica. Les tonalitats de la pintura de Braque són el marró, el negre i el verd clar. El violí i guitarra de Picasso ha estat pintat bàsicament en blau pissarra i marró grisós, però en altres pintures del mateix tipus l'artista ha utilitzat també verd i vermell brillants bastant cridaners. Al mateix temps que reintroduïen el color en les seves pintures,
Picasso i Braque van començar a experimentar amb una àmplia gamma de nous materials a fi d'intensificar les qualitats tàctils dels seus llenços i produir un efecte de varietat i riquesa matèrica. A l'estiu del 1912, Braque barrejava sorra amb els pigments. Fruitera, ampolla i copes és una de les pintures en què estava treballant en aquell moment. Certes àrees del violí i guitarra de Picasso estan reforçades amb guix, barrejat amb sorra gruixuda i gairebé produeixen un efecte de baix relleu. En moltes de les pintures de Braque del 1913, per exemple en Violon et Verre, les formes són realçades mitjançant l'ús de guix barrejat amb pintura a l'oli blanca. Tots dos pintors aplicaven tires de paper amarat amb pintura sobre els seus llenços. Braque se sentia fascinat per les propietats físiques dels diferents mitjans i per la forma en què les qualitats dels colors canviaven en barrejar-los. Més tard, diu, vaig introduir sorra, serradures i llimadures de ferro en les meves pintures. Em vaig adonar en quina mesura el color és matèria, matière, i el que més m'agradava era precisament introduir en les meves pintures aquesta materialitat aconseguida a través de diferents materials. En aquesta apel·lació a les sensacions tàctils, els nous materials representaven una extensió del collage i el papier collé. Igual que els fragments de paper, la graveta o les serradures servien per a intensificar l'existència material de les pintures sobre les que s'aplicaven. El violon o cafè il·lustra particularment bé aquest aspecte. S'han incorporat al quadre tires de tela i paper i s'han pintat sobre elles formes que recorden a les formes retallades del paper collé, però no es corresponen amb les formes de tela i paper subjacent. Els trossos de collage no tenen, per tant, valor representacional o compositiu i serveixen, bàsicament, per aconseguir una sensació de solidesa i materialitat. Representaven també una reacció contra els procediments tradicionals i contra la destresa tècnica, a la vegada que contribuïen a la nova apel·lació als sentits que començava a reaparèixer en l'obra de Picasso i de Braque. Dues composicions contemporànies amb figures de la primavera del 1913, La dona amb guitarra de Braque i L'Arlequí de Picasso, mostren de quina manera els dos pintors es distanciaven en el seu treball. Les dues pintures es relacionen encara plenament amb els papier collé, encara que la de Braque difereix de moltes de les seves natures mortes coetànies influenciades pel papier collé, en què, en aquest cas, s'ha establert clarament des del principi la naturalesa exacta de la forma i la temàtica. Ambdues són menys sòbries i austeres que les precedents, però la dona amb guitarra encara en remet a un estil anterior en què la forma es construeix mitjançant plànols transparents entrellaçats. L'Arlequí de Picasso, per contra, és més pla i estilitzat que qualsevol de les seves obres anteriors. La majoria de les formes que componen la figura han estat clarament definides i ha desaparegut parcialment la sensació de fluidesa i d'interpenetració. A la combinació de diferents vistes del cap s'uneix la juxtaposició d'una sèrie de formes o símbols estilitzats que representen els elements que la componen. A la dreta de la secció central apareix perfilada una reixa i al seu darrere una forma circular representa la part posterior del cap. Hi ha també en la pintura una fantasia absent en l'obra de Braque, més tranquil·la i plaent. Com a nota humorística, Braque ha incorporat un perfecte dibuix naturalista de la boca al capdavant de la dona, però la reducció per Picasso dels trets de la cara a petits punts i primes i nítides línies, juntament amb un estilitzat bigoti, és més divertida. Les cames de l'Arlequí accentuen aquest efecte. Una d'elles ha estat estilitzada d'una manera angular, mentre que desigual formes corbes componen l'altra. En haver trencat definitivament amb la concepció tradicional de la pintura, els artistes se sentien lliures de fer tantes variacions com fos possible sobre els temes que els interessaven. Per mostrar el grau d'evolució dels dos artistes després del seu distanciament a principis de la tardor del 1914, poc abans de l'esclat de la guerra,
cal comparar dues de les natures mortes de Picasso amb la de Braque. Le Violon és una obra més plana i a primera vista més abstracta que la natura morta a la pipa de Braque. La composició està formada per grans formes planes solapades a imitació de tires de colors de papier colé. Cadascuna d'elles, a excepció de la tira estampada situada a baix al centre, posseix, però, un significat específic que permet intuir la presència de tres instruments musicals: un violí, un clarinet, amb dos disposats horitzontalment al llarg del llenç, i una guitarra. En altres paraules, les formes esdevenen objectes. Gris estaria d'acord a afirmar que en aquesta ocasió Picasso treballa de forma plenament sintètica. Al contrari que en la pintura de Braque, aquí les relacions espacials entre els objectes no estan clarament definides i segueixen sent una mena de trencaclosques intel·lectual. Per contra, la posterior Natura morta verda, una obra del 1914, és més senzilla, més naturalista i més òbviament decorativa que la Natura morta amb la pipa. A la Natura morta verda, cada objecte dona origen a una sèrie de formes o plans que es fonen amb el fons o es projecten sobre ell i que gairebé produeixen un efecte de moviment. És cert que la fusió del motiu amb el seu entorn ja s'havia plantejat molt abans en l'obra de Picasso i Braque del 1909-1910, però aquestes obres de Picasso del 1914 provoquen una nova sensació d'interacció dinàmica entre l'objecte i el que l'envolta, que anava a convertir-se en un dels trets característics de gran part dels seus treballs dels anys següents.